Dos minuts i seran un quart d'onze del matí. Seguim en directe aquí a Territori 17 i entrem a l'última setmana de campanya d'aquestes eleccions, tenyides de polèmica, sobretot per fer-se en aquestes dates de pandèmia. Només un 54% de la població catalana va dir al CIS que aniria a votar amb tota seguretat, mentre que el 2017, encara que la pregunta era lleugerament diferent, aquesta xifra va ser de prop del 90%. Anem cap a Ràdio Cardedeu. Òscar Muñoz, molt bon dia. Bon dia, Jordi. Bon dia, bon dia. Doncs sí, avui parlem amb l'Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, de les eleccions d'aquest diumenge, i voldríem doncs repassar una miqueta. A Cardedeu, si es votava a l'Ajuntament o al Mil·lenari, ara s'haurà d'anar a votar al Pavelló Municipal d'Esports, i si es votava a la Tèxtil Rasa, m'ho haurem de fer a la pista coberta al Pavelló. Com va ser la decisió de centralitzar els punts de vot tot en el mateix complex esportiu? Doncs bé, va venir motivat per la necessitat que ens venia des del govern de la Generalitat de que valoréssim els espais que teníem. De fet, a Cardedeu ja anàvem una mica estressats en quant als espais. De fet, la sala de les columnes, on habitualment hi ha un dels col·legis electorals, ja sempre estava molt atapeïda de gent i realment era complexa, i era un tema que ens havia, que fins i tot ens havíem plantejat per eleccions en època de no pandèmia, de poder-ho fer més espaiosos, més, bueno, que els votants poguessin estar més còmodes. I ara en guany, evidentment, ens ho havíem de replantejar, i passem a, per un costat hi havia la sala de les columnes, que era un espai molt reduït, i un segon espai, que era l'escola Mil·lenari, que també l'espai no és que fos molt folgat, i a més és una escola, amb la qual cosa també ens generava algun cert conflicte. Vam decidir poder-ho passar al Pavelló, i per tant allà estarem tots més amples i tranquils. I, per cert, quin tipus de control sanitari es durà a terme durant la jornada per votar? És a dir, la gent que s'atansi al Pavelló, què s'hi trobarà? Mira, la veritat és que ho tenim molt ben plantejat, i ja fa alguna setmana que s'hi treballa i anem fent reunions periòdicament. Demà tenim la darrera de control final, però, per tant, les últimes notícies també van venint segons els dies, no? Però tenim plànols, tenim ubicacions de les meses, ho tenim tot preparat, tanques, circuits d'entrada i circuits de sortida. La gent s'hi trobarà molt còmode, la gent es trobarà segura, i la gent es trobarà en primer lloc que es prendrà la temperatura, i a partir d'aquí tot ho haurà molt ben endreçat. Volem donar molta tranquil·litat. Doncs la gent que voti tranquil·la, que d'això es tracta, clar que sí. La situació de pandèmia també ha disparat les peticions de vot per correu fins a xifres rècord a tot Catalunya. Teniu dades d'aquesta participació per correu a Cardedeu, per exemple? No són dades que hagin estat comunicades, però sí que és cert, ho sabem del cert perquè ho hem anat veient també a les cues que s'han anat fent a l'oficina de correus. I bueno, ha de ser al voltant també dels mateixos percentatges que arreu, també perquè la gent, per comoditat, la gent té moments de difícil triar, perquè la gent li agrada també anar aquell dia a celebrar la possibilitat del vot, potser no tant en aquestes eleccions d'enguany, però la gent en aquell moment també és un moment bonic, però alhora diu, bueno, si ja ho tinc fet també m'hi puc atensar. Enguany no serà possible. Enguany el que ve a xafardejar què està passant en els col·legis, això, aquest no ho podrà fer perquè no podrà entrar en el lloc on se celebra la votació si no va directament a votar o a acompanyar una persona que ho necessiti. Però vaja, sí, que ha incrementat molt el vot per correu, està bé, i esperem que en els propers anys ho tinguem més fàcil fins i tot per fer el vot per correu o fins i tot fer un vot telemàtic. Clar, perquè estem parlant, les últimes, el 2017, va ser la participació d'un 79,09%. Llavors, aquestes eleccions s'ha fomentat molt el vot per correu, però creus que encara així que es baixarà doncs, la gent a l'hora de votar? Sí, home, la participació va ser extraordinària, la del 2017, darrer. Jo crec que no arribarem al 60%. Tampoc que ens hem de posar les mans al cap, unes eleccions amb un 58-57% són unes eleccions normals, i per tant jo crec que estarem al voltant d'aquesta normalitat. Val. Perquè ara toca parlar d'un tema molt que s'ha parlat molt aquests dies, que són les meses electorals, on ja és normal que la gent no li agradi rebre la carta per on et posa el càrrec de taula, però en aquestes eleccions molta gent ha demanat, un de cada quatre persones que li ha tocat la carta
ha dit doncs això, de que no volia assistir doncs per raons sanitàries, bueno, no sé com ho han pogut justificar. Aquí a Cardedeu hi ha hagut d'aquests casos? Sí, sí, ens hem trobat també molts casos, ho anem controlant diàriament per saber del cert que les meses es podran constituir, això ho tenim garantit, evidentment pot passar alguna cosa greu d'avui a diumenge i que els convocats no assistissin, però vaja, pel tarannà que anem veient i per les al·legacions que s'han presentat i s'han estimat, hem anat coneixent quins percentatges s'han anat acceptant i per tant també hem anat reposant i hem anat comunicant a possibles substituts. Nosaltres hem designat nou substitut per cada membre de mesa, per tant hauria de ser un fet extraordinari que exhauríssim els nou i tots ells tinguessin ganes de fer al·legacions, perquè hi ha qui li agrada ser-hi, de fet és una experiència també curiosa, i hi ha qui li agrada ser-hi, hi ha qui no, hi ha qui té motius d'al·legar i hi ha qui no, però exaurir nou persones per plaça és molt complicat i per tant els que se n'en cuiden m'han assegurat, avui he fet l'última consulta, que estem bé i que podrem constituir sense masses problemes. Val, perquè ahir es deia que hi havia el 99 de meses, es podrien constituir el 99, hi havia un 1%. Cardedeu està entre els 99, no entre l'1%. No entre l'1%, sí. Vaja, així ho hem comunicat, perquè ens dona la sensació, pel que hem anat veient. De fet, també el company que anava repartint les citacions el primer dia ja també ens va donar una sensació de que sí, hi haurà al·legacions, però bueno, tampoc la gent, mira, al final la gent ho va assumint. També entenc que és molest a vegades passar un diumenge, jo sí. Crec que ara no tant, perquè els diumenges tampoc moltes coses no podem fer, però passar un diumenge treballant, perquè això treball és un peu molest. A més, si ja tenim una sensació de que la gent no està molt, molt motivada per aquestes eleccions, també és un motiu perquè la gent potser no estigui tan animat, però alhora també és un acte de responsabilitat. Jo crec que el qui pot anar-hi, no té problemes de salut i pot anar-hi, hauria d'evitar fer al·legacions una mica extrafolàries per estalviar-s'ho. No crec que toqui i la gent no ho fa. Entenc que la gent no ho fa si no és una pura necessitat. Perquè, per cert, quines mesures tenen els membres de les meses per a la seva protecció individual? Sí, se'ls hi fa... Bueno, mira, precisament abans, al moment de sortir, he passat per la secretaria de la casa i, bueno, sembla un basar xinès, perquè està ple de caixes i de epis i de mascaretes i de FPP2 i de... Bueno, és extraordinari. Tenim un embalum de caixes que han d'anar cap als col·legis, i la companya que ho portava diu, no, si tinc de tot, i m'ha explicat els epis de no sé què, els epis de no sé quantos, els epis de les 7 de la tarda. I, bueno, i en primer lloc, primer de tot, també se'ls hi farà un test d'antígens, se'ls està fent ja, se'ls hi faran passar, els ambulatoris els estan citant pel titular i primer suplent, en principi, per tant aquests també tindran aquest ajut, però després també se sentiran segurs i guants per fer els recomptes i tots dobles mascaretes si tenen ganes de tenir les dobles mascaretes, pantalles també de metacrilat, safates per poder recollir la documentació sense tenir contactes, guants pel moment del recompte. Tots els membres de les meses podem també garantir que estaran ben protegits. Es contaminaran, sí, en el moment aquest. Sí. Per cert, que a última hora, de 7 a 8 del vespre, és quan s'ha recomanat que assisteixin presencialment a votar la gent que pugui estar o confinada a casa o fins i tot que siguin positius de Covid. A aquesta hora es reforçaran la protecció de la gent que hi ha a les meses? Hi haurà EPIs més visibles? Sí, uns EPIs de més qualitat, uns EPIs d'aquests d'anar a la NASA, vull dir, aquests més... Sí, d'astronauta, sí, vaja. Sí, sí, d'astronauta total. En aquesta hora hi haurà més atenció pels membres de les meses, també hi haurà més neteja, també abans m'he oblidat de dir que també tenim els companys de l'empresa pública que fa les neteges dels equipaments, que també estaran tot el dia passant i repassant taules, meses, llocs on la gent es pugui posar-hi les mans, i també doncs, els serveis perquè els membres de les meses puguin acudir doncs, al servei, al vàter, diguem, durant la jornada, i per tant tot això també estarà garantit.
i com tu deies, a partir de les 7 del vespre que puguin venir la gent que es pugui trobar pitjor, la qual cosa a mi també em genera algun dubte. Ara estava escoltant el vostre explicació del temps que ha de fer i farà, tornem a entrar una mica a hivern, està molt bé que sigui així, però el diumenge també m'ha semblat sentir que podria ser una jornada frescota i amb algun plogim. Per tant, si algú es troba malament i ha d'anar a aquesta hora, pobret o pobreta, ostres, sap greu. Bé, ja veurem el temps que fa diumenge, això ens ho comunicarà, sí, el Pep Acosta, segurament, quan es vagi atensant el cap de setmana. Ja ens ho anireu explicant. Per cert, pel que fa al recompte, tenint en compte les circumstàncies de tot plegat, preveieu que sigui més feixuc i, sobretot, més llarg? No necessàriament. Clar, el vot per correu, jo també anava, en algun moment havia tingut algun dubte, el vot per correu en realitat s'acaba posant dins la urna. I, és a dir, quan acaba a les 8, quan s'acaba de votar la gent que està a la cua, després s'obre la saca de correus i es controla que sigui votant d'aquella mesa i cada sobre va a cada mesa. Per tant, al final, en aquella urna, hi ha els mateixos votants que hi haurien estat si haguéssim fet votacions presencials, i el mateix nombre, i per tant, com que el nombre de butlletes o de sobres per urna, doncs està calculat que, i a partir d'aquí el recompte ha de ser molt similar, fins i tot amb una mica menys de gent a dins de la sala, que a vegades també això incomodava els possibles membres de la mesa, perquè allà hi havia apoderats de tots els partits, i bueno, periodistes i ara us miro vosaltres i no ho dic en mal allò. Hi havia caliu, els que n'hem seguit algunes de presencials hi havia força caliu sempre. Hi ha caliu, hi ha xafarder, bueno, és bonic, és un moment també transcendental, sobretot si hi ha emoció en el resultat, no? Enguany hi haurà molta menys gent o gairebé estaran sols, i per tant jo crec que serà àgil, funcionarà correctament, no? Parlant del resultat, tu ets l'alcalde de Cardedeu, del partit d'Esquerres. Quin seria el bon resultat per Esquerra Republicana en aquestes eleccions? Amb Esquerra Republicana, jo no en soc militant, però sí que represento Cardedeu com a cap de llista en les dues últimes eleccions municipals. Esquerra Republicana surt a guanyar les eleccions, és evident, i així ja ho ha manifestat, per convicció, no per voluntat de dir hem guanyat, que això seria el de menys, sinó per una convicció de poder fer un país més interessant pels propers anys. Per tant, el bon resultat seria guanyar les eleccions, tot i que sembla ser, pel que diuen les enquestes, que tampoc hi ha un moment en què tampoc ho tenim molt clar ben bé quines cuines hi ha al darrere, però el que sí que sembla és que hi ha un triple empat. El triple empat, exacte. I per tant, jo crec que serà més important el dia 15 que el dia 14. I per cert, vostè seria partidari de repetir un govern amb Junts o no? És molt difícil. La veritat és que és molt difícil repetir, perquè hi ha unes situacions que s'han anat aquests tres darrers anys de bloqueig, bueno, ha generat un malestar general, no només per part d'Esquerra, sinó també per part de Junts, i per tant repetir escenaris que no han funcionat és molt complex, s'hauria d'establir unes bones bases i uns grans criteris. Bé, en tot cas, això ho veurem a partir de, com bé dèieu, a partir del 14 de febrer. Enric Oliver, alcalde de Cardedeu, moltes gràcies per ser avui a Territori 17, que vagi molt bé la jornada de diumenge, i bé, en tot cas, a partir de dilluns veurem què s'acaba constituint, quin govern s'acaba constituint a la Generalitat. Nosaltres ara aquí a Territori 17 fem una breu pausa i tornem a 2:15 en punt amb piulades. Fins ara mateix.